El Sant Pep continua agafant el bon camí i a sobre ho trasllada ara amb victòries. Dues seguides n'encadenen ja els alumnes de Víctor Furones, que sumen molt bones sensacions. Sense Aitor Orrantia ni Albert Borrell, el líder va tornar a ser David Imanyes amb 24 punts. Flaixos a Tyrese Haliburton en el base, que va tenir en Roger Gil la seva parella de ball ideal, i que aquesta setmana sí, podran repassar els seus highlights al 5 contra 5. Viu d'un partit dur, des de tan intens i fort des de l'inici. Ens hem aconseguit, abans de la primera part, abans de la mitja part, hem aconseguit marxar-nos al marcador, que després no ens ha servit per aguantar el partit perquè ells s'han anat retallant, però al final hem acabat competint bé, hem donat la cara i hem acabat traient el partit, que és el que volíem. Hem recuperat sensacions després de fa dues setmanes a Matà de Pera, que no vam estar bé, i hem tornat a jugar doncs, amb la intensitat i ritme que volem i que ens caracteritza a Sant Pep sempre. Sabent que la clau es troba gairebé sempre a l'inici dels partits, el Sant Josep va posar la sisena marxa ja des del primer quart, on va anotar 26 punts. De fet, els balonins van arribar a tenir fins a 18 punts de marge, que deixarien l'averatge a favor, ja que la pista del Sant Jordi van caure per 12 punts. Un objectiu que era, però, complicat i que en un partit tan dur no van aconseguir salvar contra un Sant Jordi que va tornar la moneda al tercer quart, on van estar liderats pels 20 punts d'Àlex Cervantes. Sí, hem parat bé els jugadors importants que no volien que tinguessin la pilota i que generessin joc i tinguessin tirs, però al final la segona part, per la seva experiència i veterania i joc brut fins i tot, han entrat en partit i els nostres juniors, que a vegades teníem tres junts en pista, doncs els hi va molt bé per aprendre, però clar, ho han acusat una miqueta. Sí, duríssim. Jo ja és una altra entrevista que m'han fet i jo, Badalona, de boca, que és el bressol del bàsquet, però veritablement és un estil de joc molt diferent i la veritat que s'ha d'estar molt, no perdre la concentració per poder guanyar algun d'aquests d'aquí de Badalona, clar. Tot i no rascar la vera, al final l'objectiu és millorar les sensacions i preparar l'equip, sobretot de cara a l'últim tram de temporada, el més important. Aquesta setmana, prova de foc pels de Víctor Furones, que tornen a jugar a casa per rebre ni més ni menys que el líder, el Santa Cove, de Xavi Grau.